És un còmic de ciència-ficció i una visió una miqueta alternativa a la pel·lícula d'en Villeneuve sobre Dune. És una història d'un protagonista, que nom Oscar Arpad, que torna en el seu poble, diguéssim, allà on havia nascut, no? Torna amb una missió de descobrir qui està darrere d'una sèrie d'actes de sabotatge, i això mos du, pues, a fer una espècie d'història detectivesca, no?, per baixos fons d'aquest món inventat. Aquest còmic hem ficat tot el que mos agrada. Hi ha una forta influència del Dune, d'en David Lynch, no?, i dels llibres també d'en Frank Herbert. També hi ha molta cosa de Moebius, evidentment, perquè a mi és un dibuixant que m'agrada molt. També hi ha dibuixants i pintors del Renaixement. Hi ha moltes composicions que són molt hieràtiques, perquè a mi m'agrada molt la pintura antiga. En aquest cas tenim un llibre, una història molt més compacta, i serà, diguéssim, l'estem desenvolupant molt a nivell narratiu, a nivell de storyboard, de diàlegs, de caracterització dels personatges, d'arcs argumentals. Se tracta de que els personatges estiguin molt ben caracteritzats i siguin fàcils d'entendre, no? Jo sempre dic que la gran sort és no aconseguir que un editorial publiqui la teva obra i el teu dibuix, sinó que publiqui la teva pròpia mitologia.